moció, però trobàvem que en el punt específic de com fer arribar totes aquestes pretensions per erradicar la violència de gènere, faltava especificar la importància que té que aquests plans o aquests ensenyaments s'introduïsquen a les escoles des de ben menuts. En aquest sentit, el que proposem és que des de l'educació infantil i fins que dure l'escolarització obligatòria i etapes posteriors es poden identificar amb uns models d'homes i dones, xiquets i xiquetes, iguals en drets. Això implica l'acceptació de la igualtat i s'ha d'entendre necessàriament les diferents opcions sexuals i de gènere. En definitiva, volem que des de l'Ajuntament, a través del Consell Escolar i a través de les AMPEs i de les comunitats educatives en general, puguem introduir aquests plans des de l'educació infantil i no com s'està fent a través dels instituts que probablement hagin arribat ja massa tard, perquè és quan ja comencen les relacions entre xics i xiques, relacions, enteneu-me, no amistoses, sinó d'algo més, i per tant al final estan reproduint ja uns rols que potser siga massa tard per a trencar. I d'altra banda, l'altra esmena que vam presentar, no sé si considera una sola esmena i se vota com una sola esmena, això el secretari mos traurà de dubtes, és una mateixa esmena, no? La mateixa esmena inclou també en un punt que diu posar en marxa un pla integral contra la violència de gènere, especificàvem que seria potenciar el pla integral que ja existeix i que des de fa anys s'està implantant, i més quan nosaltres mateixos portàvem aquesta regidoria en l'anterior legislatura. Gràcies.